Hola, som una representació de tots els nens i nenes de tercer de l'Escola Doctor Ferran i Clua de Barcelona i venim a presentar la nostra ponència. Jo em dic Anderson i seré l'encarregat tècnic, ja sabeu, de l'ordinador. Hola, jo sóc en Max. Bon dia, jo sóc l'Alba. Hola, jo sóc l'Aaron. Hola, jo sóc l'Edlawin. Fa poc vam celebrar a l'escola les jornades culturals. Les vam dedicar al turisme sostenible. Són estrany, oi? O molt complicat, però no ho és gens. Només cal viatjar fent servir el coco i el cor. Pensar i planejar on anem i com anem. Ser respectuosos amb les persones, les cultures i els llocs que visitem. A més, el tema del quart congrés de ciència és l'aigua és vida. I una de les coses que vol aconseguir el turisme sostenible és fer-nos conscients de lo necessari que és evitar embrutar l'aigua i que cal repartir-la i compartir-la. Parlant amb la Gemma, la mestra de Science, una pregunta ens va començar a rondar pel cap. Es pot netejar l'aigua? Sabem que hi ha llocs al món on l'aigua és un bé escàs i aniria bé mirar la manera d'aprofitar-la. Decidit! Ja tenim la nostra gran pregunta per començar el nostre projecte. Podem netejar l'aigua i reaprofitar-la? Si fos així, hauríem de veure si la podríem fer servir per regar, per rentar-nos, per beure-la. Calia posar-nos a treballar per trobar les respostes. A Science Anglès vam fer l'esforç de pensar en tot allò que sabíem de l'aigua. Com que durant el primer trimestre amb les nostres tutores Montse, Sara i Orosia vam fer el projecte sobre el cicle de l'aigua. Vam descobrir que ja sabia moltes coses. Aquí teniu una llista d'algunes de les coses que vam dir. It's transparent. It does not smell. It can be liquid, solid or gas. It is healthy for our body. 70% of our body is water. It can be salty. Un cop fet això, havíem de començar a investigar i trobar informació per tirar endavant el nostre projecte i trobar la resposta a la nostra bona gran pregunta, que en anglès li diríem driving question. El següent pas era pensar i decidir com faríem per netejar l'aigua d'una manera fàcil, barata i que ho poguéssim fer a l'escola. Els companys de cinquè també havien fet un treball sobre l'aigua i ens van passar informació i amb el que havíem vist a internet vam trobar la manera de fer-ho. Faríem un filtre d'aigua. Necessitaríem coses molt fàcils de trobar i gens cares. Sorra, pedres, cotó i ampolles de plàstic. Vam portar el cotó i les ampolles de plàstic i la resta ho vam sortir a buscar al pati de l'escola. Ja ho tenim tot, ara mans a l'obra. Mireu com vam fer el filtre i si va funcionar o no. Aquí tenim un vídeo en anglès que han gravat els nostres companys de tercer explicant com fer el nostre filtre d'aigua. Hello, my name is Teona. Hello, my name is Aina. Hello, my name is Sophia. Hello, my name is Carl. Hello, my name is Laura. Hello, my name is David. Hello, my name is Max. Now, this project is about water. Our big question is, can we clean water and use it again? We are going to do a water filter to check if it is possible. Material we need. We need water. We need rocks.
We need sand. We need leaves and small branches. We need cover. We need a cup. We need a plastic bottle can be a hand. We need labels and a marker. Let's start! We write a label with the name. Let's do the dirty water. We need a water. Sun. And leave in the plastic container. Let's start filter. We put some cotton in the water. Now. Now we put the rocks. And finally we pour a dirty water. Oh my gosh. And we have to wait and observe. We will check the results in some days. Doncs bé, sí que va funcionar. Van filtrar l'aigua més d'un cop i cada vegada l'aigua sortia més clara. Però això no volia dir que la poguessin veure o que estigués neta, purificada. L'aigua va deixant residus cada vegada que passa pel filtre i les seves diferents capes, pedra, sorra i cotó. Alerta, encara no és apta per beure. L'aigua conserva bacteris químics, microorganismes que són dolents per la nostra salut. Solució: bullir l'aigua durant un minut com a mínim, a 100 graus. Conclusions: la podem beure si abans la bullim, perquè hi ha bacteris i microorganismes que són dolents per la nostra salut. La podem fer servir per regar plantes i horts. La podem fer servir per rentar els plats, el terra, els vidres o fins i tot per la cisterna del vàter. En llocs on hi ha molt poca aigua, és una manera de poder aprofitar-la. Això sí, tots hem de ser conscients de no malgastar-la i evitar contaminar-la. Volem agrair a les nostres tutores Orosia i Sara, a la Gemma de Science i altres mestres de l'escola per la seva col·laboració en la realització del nostre projecte. I gràcies a vosaltres per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat tot el que hem compartit amb vosaltres. Fins al proper congrés.